Benvinguts a nou programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. Arribem a la part final de la temporada, quedant ja pocs caps de setmana per a conèixer tots els campions de les nostres competicions. Aquest passat cap de setmana va ser el torn dels més grans, els sèniors, que van disputar la final de la 29a edició de la Lliga Catalana en un partit impressionant que repassarem profundament en aquest programa. No us fem esperar més i anem a per feina. Avui comentarem ràpidament el que va passar a les competicions Sots 13 i Open de Flag. Farem referència a l'última jornada cadet, on es van decidir els 4 equips que jugaran al Wildcard. I dedicarem la gran majoria del temps a un dels esdeveniments de la temporada, la gran final de la Lliga Catalana que es van endur als Argentona Box enfront Falcons Senglars el passat diumenge. A la Lliga Sots 13 ja tenim decidits els 4 equips que competiran en la Final Four de la competició. Només caldrà saber si Ironmans, els que els hi manquen 2 partits a disputar-se el 13 de maig, quedaran primers o segons al final de la temporada regular. Els seus rivals seran Legends i Imperials, tots 2 equips a la part baixa de la taula. Buffals quedaran segons o primers depenent d'aquests últims resultats i estaran també en aquest playoff els campions de la Copa, els Celtes del Vall d'Altenes i els Wolves de Sarrià de Ter. Pel que fa a la Lliga Catalana Open, els gladiators, a pesar de les baixes, van guanyar a Tous Bulls en un duel de co-líders, quedant 6 en solitari en la primera plaça de la classificació. A Jesus White els segueixen ben de prop després de guanyar també els seus 2 partits de la jornada. Ironmans van perdre contra els gladiators, però van guanyar a Panthers i empaten els de Mollet en la 4a plaça. Uns Panthers que havien guanyat a Pagesos Black, 600 a la taula. I encara estan amb opcions d'entrar a playoffs Buffals i Wolves Yellow amb 6 victòries i 4 derrotes i Bucaners amb 5 i 5. Queden encara 3 emocionants jornades per acabar de decidir els 4 que passaran a la posttemporada d'aquesta espectacular competició. I pel que fa a la Lliga Cadet, es va disputar l'última jornada de la temporada regular. Quedarà a saber quin equip acompanyarà a Rookies, Pioners i Almogàvers en la Final Four que es disputarà el proper 27 de maig. Aquest equip sortirà del campió del Wildcard, que jugaran Buffals i Falcons Senglars per un costat i Pagesos i Dracs per un altre com a partits de semifinals. Només un d'ells s'enfrontarà als intractables Rookies en les semifinals pel campionat. L'altra semifinal la disputaran Pioners i Almogàvers, reeditant el partit que van disputar aquest passat cap de setmana, que es va decantar 26-30 a favor dels de l'Hospitalet. I ara ja sí, passem a parlar de la gran final de la 29a edició de la Lliga Catalana Sènior. Un partit que es va disputar el passat diumenge 30 d'abril amb el municipal de Santa Cristina d'Aro ple vessat d'un públic que no volia perdre's el gran partit del futbol català. Repassem abans el camí dels 2 equips per arribar a la final. Els locals Falcons Senglars van ser els campions de la Lliga regular després d'un bagatge impol·lut de 7 victòries en 7 partits. Van començar la temporada arrasant davant Almogàvers i Pagesos. El joc de carrera del conjunt gironí es mostrava intractable, destacant per sobre de tots un júnior que s'ha convertit ni més ni menys en el màxim anotador de la competició sènior, el corredor Edu Molina. En la tercera jornada els de Xevi Formatger van patir més contra un dur rival com el Zuroloki de Barcelona. Els verds i vermells estaven en plena reconstrucció del seu equip i staff tècnic i sota la batuta de la seva incorporació estrella el cubi francès Kevin Monplot van estar a prop de donar un disgust als gironins en la primera jornada de l'any 2017. L'entrenador dels Falcons Senglars parlava així de la clau del partit que va acabar amb un resultat de 19-6. El nerviosisme de la defensa d'Urloki contra la serenitat del nostre atac, que això ha sigut el punt clau. Quan jugues has de tenir el cap fred i el nostre atac amb això sí que l'ha tingut a la segona part, on hem aconseguit moure la pilota i marcar la diferència que ens ha permès guanyar el partit. No? En la següent jornada tocava un nou partit com a visitants pels de Formatger. Tocava anar a Torrelles i enfrontar-se a un equip amb moltíssimes ganes d'arribar a playoff en el seu 5è aniversari com a club. La diferència d'intensitat entre els 2 equips va fer que els locals somiessin amb la victòria fins i tot entrant en l'últim quart, però un altre cop la carrera dels gironins va decantar la balança i els Falcons Senglars seguien invictes. Una característica que van saber aguantar fins i tot visitant el camp dels Argentona Box, on van guanyar 6-14. A la penúltima jornada es van donar un homenatge davant uns Eagles totalment desfets i en l'últim partit de la regular season van guanyar el duel d'invictes contra els Agarenc Reds en un ajustat 21-18
de nou amb el joc de carrera com a principal valedor. A les semifinals els gironins rebien els Urloki, que per fi havien trobat el seu millor joc en la segona part de la competició i que es van ficar als play-offs volent donar una sorpresa en majúscules. La mala sort per als barcelonins es va concentrar en 3 minuts, on van perdre el seu quarterback i on van rebre 2 touchdowns dels de negre i taronja. Allí es va acabar el somni pels Urloki i va confirmar els Falcons Senglars com els principals candidats a aconseguir el títol de Lliga després de perdre la final de la passada campanya i jugant com a locals d'aquesta final. Al contrari del camí plàcid que van aconseguir els gironins per arribar a aquesta final, els Argentona Bucks van haver de superar forces problemes i alts i baixos per arribar a la gran final. I això que els Bucks van començar arrasant en els seus 3 primers partits. Contra Legends, Eagles i Pagesos van guanyar per més de 40 punts de diferència cada un. Però va arribar febrer i març i les coses van canviar. Van ser uns mesos molt complicats pels maresmencs, que es van trobar amb una inestabilitat defensiva mai vista en la seva veterana línia i sobretot unes desconnexions enormes en els inicis de partit. Just per això van perdre en la seva visita a Urloki. Ens hem menjat una mica l'èxit, tot i que hem seguit treballant igual o potser més aquestes últimes setmanes, però bueno, suposo que mentalment ens ha costat molt entrar al partit. I després a casa, contra Falcons Senglars i també contra Reds. A Salou, a l'última jornada de la temporada regular, els de Mark Way tenien una possibilitat de quedar-se fora dels play-offs i a pesar d'acabar guanyant 3-47, durant molts minuts de la primera part, els Bucks estaven fora de les semifinals. La metamorfosi de l'equip va ser total en el partit de les semifinals a casa dels campions de la temporada passada. Els Bucks van treballar molt bé la pressió sobre l'atac dels agarencs, els que només van deixar notar amb un field goal. D'estar fora per uns minuts a l'últim partit, els maresmencs s'havien plantat a la final amb la seva millor versió i amb totes les garanties de que no anirien a Santa Cristina d'Aro de vacances, sinó a intentar guanyar el seu 5è títol de Lliga, el tercer en els últims 4 anys. Tot ara es decidiria a la gran final. En una tarda plena de núvols, el futbol americà va ser el verdader protagonista sobre el terreny de joc del municipal de Santa Cristina d'Aro. Els dos equips estaven al 100%. El públic, a poc, anava omplint les graderies i l'animació del partit va comptar amb música en directe, DJ i fins i tot cheerleaders. Ja només quedaven els protagonistes al terreny de joc. I era moment de començar el partit. La defensa dels Bucks va seguir en l'excel·lent línia que havia aconseguit a les semifinals davant Terrassa Reds i ja en la segona jugada del partit aconseguia una intercepció. I a més aconseguia de manera efectiva que els locals no aconseguissin moure les cadenes. L'atac maresmenc intentava treure avantatge amb les carreres dels seus running backs, però la defensa gironina es mantenia infranquejable pel moment. Els Bucks van intentar sumar a través d'un xutapals, però Marc Mas no aconseguia moure el marcador. El primer quart acabava amb igualtat a res i en el segon els d'Argentona començaven a exprimir la màquina i a apropar-se a la red zone local. Però gràcies una vegada més a la bona defensa dels Falcons Senglars, només podien anotar mitjant Marc Mas i la seva esquerra. El partit no va canviar gaire amb 0-3 al marcador. Els de Xevi Formatger continuaven creient en el seu joc de carrera i els Bucks continuaven aturant les escomeses locals. Amb Juan Manjón com a quarterback, els Bucks van trobar per fi a Guillem Garcia per sumar iardes,
posicionant-se així ben a prop de l'endzone. Gràcies a l'enorme carrera del jove Alejandro Bonin, els d'Argentona obrien encara més distàncies al marcador, just 3 segons abans de marxar a vestuaris. Amb aquest 0-9 arribaríem al descans. Si la situació ja era complicada pels de Xavi Formatger, encara es va agreujar més amb aquesta espaterrant recepció d'Omar Robledo que posava el 0-15 al marcador. Només havien passat 2 minuts de la segona meitat i amb la conversió mitjançant Marmàs, el 0-16 favorable als visitants semblava insalvable. Però era moment per l'èpica i Marc Cordonet va donar esperances al públic assistent al municipal de Santa Cristina amb aquesta anotació. Amb 7-16 i amb més de 16 minuts encara per jugar-se, hi havia temps per l'esperança. La veterania i el saber fer dels Bocs es va notar de nou en el partit per saber refredar-ho. Lenhart continuava percutint en la defensa local i la línia acabava amb tota reacció dels falcons senglars. Els minuts passaven i cada cop la final estava més decantada. El cop definitiu el va donar de nou Bonin, recuperant aquesta pilota i aconseguint un nou touchdown. Els Bocs es feien amb el títol i feien complir la tradició dels últims anys on els teòrics favorits es queden sense la corona. 5a lliga catalana per uns Bocs que són els dominadors de la competició en les últimes temporades, aconseguint 3 títols en els últims 4 anys. Ara ja només quedava celebrar-ho. Felicitats, Argentona Bocs, per ser els campions de la 29a Lliga Catalana Sènior. L'MVP, no, això és anecdòtic, l'MVP és de tots. Si no fos per tot l'equip no estaríem aquí, amb la qual cosa això només és que ha tingut la pilota més temps a les mans i ja està, que això al final no és res. L'important és que hem guanyat i que tot l'equip ha donat el màxim avui i gràcies a això doncs, avui estem celebrant aquest títol.